Bé, moltes gràcies, bon dia. És una alegria veure aquí cares conegudes de la xarxa, però també de l'àmbit de l'execució penal. I ho és perquè aquest és un tema necessari sobre el que hem de treballar, sobre el qual ja hem treballat, però segurament ja fa 6-7 anys que vam fer una jornada per treballar qüestions de xats i justícia, i perquè, al meu parer, som nosaltres, som els professionals tant d'un lloc com de l'altre, els que estem empenyent aquells canvis que mínims, a vegades, són molt i molt importants. Jo parlaré del que és la meva experiència professional o la nostra experiència com a entitat de la Fundació Salut i Comunitat en la gestió, implementació i portada a terme de programes en l'àmbit intrapenitenciari. En aquest sentit, en el títol es parlava del cas Brians, és un dels programes que gestionem des de l'any 2010, però també faré referència a l'experiència que hem tingut en el programa PIT, que és el programa d'intervenció amb drogodependents de la Presó Model, que es va posar en marxa l'any 1989, i també el programa DAE, que es va dissenyar l'any 2005, justament el vam dissenyar amb la Mercè, que ha parlat abans, i que es porta a terme en un mòdul del Centre Penitenciari de Ponent. No mireu la pantalla perquè jo no porto PowerPoint, avui he vingut així a la piscina, o sigui que veurem si entre tots podem afavorir un cert diàleg. Hi ha una qüestió metodològica que vull compartir. La metodologia d'avui ens fa l'encàrrec d'un quart d'hora. A mi em sembla totalment encertat perquè penso que aquestes visions tipus flash són molt, d'alguna manera són molt riques, estimulen molt a la reflexió i als ponents això ens porta una pressió, que vol dir en 15 minuts què podem dir. Jo abans parlava, això és una certa tensió, has d'escollir, o ets superficial o ets molt dens, no? Per dir-ho molt ràpid. Jo crec que seré més aviat superficial, que dibuixaré alguns temes que deixaré per la reflexió i si ens dona temps pel debat o pel diàleg. Potser després em diran que he estat densa, espero que no, però finalment jo he optat per fer aquesta elecció metodològica perquè em semblava que hi havia moltes qüestions que eren interessants portar-les aquí. Al meu parer, parlar de la intervenció amb drogodependents en l'àmbit intrapenitenciari és parlar de possibilitats i parlar de limitacions. Parlar de possibilitats perquè entenc que hi ha moltes coses a fer i es poden fer moltíssimes coses i s'han fet moltes coses. Però parlar de limitacions també perquè les hem d'integrar, perquè hi són en el dia a dia, hi són organitzatives, hi són culturals, hi són de caire ètic i si no les recollim i si no les tenim en compte, possiblement nosaltres mateixos les reproduirem sense saber-ho. Fem una mica d'història. Pel que fa a la història dels programes d'atenció a drogodependències a Catalunya, no cal que els hi recordin aquí, però els anys 80 eren molt diferents a com són ara. I els nivells d'exigència que plantejàvem tots nosaltres, tots els que estàvem treballant, eren uns nivells d'exigència molt alts. En aquest sentit, l'opció que teníem preferent com a tractament moltes vegades, a banda dels dispositius, els CAIT de llavors, era l'internament, la comunitat terapèutica, i el que dèiem nosaltres els programes lliures de drogues. Per tant, el vector era l'abstinència. Clar, el que passava, i després ho hem sabut i hem estat capaços de repensar-ho i d'aportar pràctiques noves, és que dintre del propi col·lectiu de consumidors molts d'ells quedaven fora. Podríem dir que era la segregació dintre del propi col·lectiu, l'exclusió de l'exclusió. I amb les persones que tenen relació amb l'àmbit de l'execució penal, això era encara més difícil. D'una banda, perquè no hi havia gaires programes per donar resposta. Jo abans he dit molt ràpidament el PIT a la Presó Model o el DAE, Quatre Camins, estem parlant de finals dels anys 80, quan tots sabem que la realitat de les drogues a les nostres presons és una realitat molt present, és majoritària. I després perquè tampoc teníem programes específics que poguessin donar resposta a algunes particularitats que poden presentar aquestes persones degut a la seva trajectòria, no només vital, sinó també institucional. Jo penso que hem avançat molt en aquesta direcció, sobretot perquè hem estat capaços de fer de la flexibilitat un dels eixos fonamentals de les nostres propostes i perquè hem intentat també, en la mesura del possible, i amb el difícil que és amb les institucions que estem parlant, donar una atenció particularitzada o com a mínim proposar espais que puguin oferir un apropament més individualitzat. Hem après molt com a xarxa i parlem de prevenció de danys, prevenció de riscos, donem un ventall molt més ampli i aquesta idea de coses que hem pogut incorporar o de canvis, al meu parer, també és necessària perquè puguem mantenir una certa il·lusió, una certa confiança en que som capaços de continuar implementant aquelles qüestions que considerem novetoses o necessàries. A l'àmbit intrapenitenciari s'han pogut integrar canvis? És evident que sí,
És evident que sí. I ha estat possible amb l'esforç de moltíssimes persones, molts professionals de l'àmbit de l'execució penal, professionals d'entitats col·laboradores, professionals de la xarxa d'atenció a drogodependents i també persones que hi han cregut i han pogut prendre decisions que en aquest sentit ens ajudessin. Ara bé, també hem de parlar de limitacions actuals que tenim ara. I per ordenar el que seria aquesta limitació, jo m'he plantejat parlar molt ràpidament de 4 ordres de limitacions. D'una banda, del que fa el subjecte, la persona que nosaltres atenem, d'altra banda, del que fa els centres penitenciaris, d'altra, els equips que estan treballant a dintre, en aquest cas parlaré d'equips d'entitats col·laboradores, i també del context. En primer lloc, pel que fa al subjecte, s'ha dit aquí, una qüestió que sempre surt com a rellevant és el tema de la motivació cap al tractament. Clar, el tema de la motivació no és una exclusiva de subjectes penats. El tema de la motivació és sempre un tema llefiscós i difícil en qualsevol tractament d'atenció a drogodependents. Vull dir, no cal que jo els expliqui perquè és el seu dia a dia. Nosaltres què pensem de la motivació? Que no és quelcom estàtic, ja ho sabem, és dinàmic i va canviant. I el que ara potser apareix d'una determinada manera, possiblement demà se'ns pot presentar d'una altra. Llavors, què és el que és realment important? Que puguem oferir espais, l'atenció espais per la paraula, perquè aquesta persona pugui sortir de la repetició i pugui trobar-se en una relació diferent amb la seva pròpia motivació. Tot i sabent que és complicat en el moment que una persona té el tractament vinculat a la seva condició o en el seu pas pel centre penitenciari. I per què és important que surti de la repetició? Perquè en l'àmbit que ens ocupa, el tema de la repetició és cabdal. Els subjectes, el gran drama, un dels grans drames a les presons és la repetició i la tornada i la reincidència. I és responsabilitat també nostra intentar fer que aquest trajecte sigui diferent, amb les eines que tinguem i amb les que potser podem crear. Això seria el que jo destacaria pel que fa al subjecte. Podríem parlar de més coses, històries institucionals, històries escolars i fins i tot una reflexió que abans ha sorgit molt lateral, que deixarem de banda, i és si les presons realment estan donant resposta o estan tancant aquelles persones que estan cometent més danys a les nostres societats. Abans s'ha posat l'exemple de les multes, és un exemple molt escaient, perquè tots sabem que la justícia, malauradament, no és equitativa per tots. Pel que fa als centres penitenciaris, els centres penitenciaris és un lloc altament complex per gestionar, alhora que és un lloc altament sensible per a les nostres societats. Posa de manifest com ens relacionem com a societat, amb la llei, amb l'ordre, amb el càstig, i ho fa després trobant forma, no només, hi ha altres mesures, però trobant forma en una institució que normalment és una institució gran on tenim moltes persones, moltes vegades també s'ha dit, moltes més de les que el propi centre té capacitat per absorbir, i molts estaments professionals que hi estan intervenint. D'entrada, una primera distinció que acostumem a emprar és la del personal de vigilància i el personal de tractament. Dintre d'aquest personal de tractament podem parlar de tots els que estan treballant amb el tema de drogues, amb el tema de violència, amb tots els temes de salut mental, els equips sanitaris, els juristes, els treballadors socials, els educadors, també hi ha el personal d'administració, de serveis, mestres, la complexitat d'un centre penitenciari, la diversitat de persones i cultures que hi conviuen és molt alta i és un tema que sempre hem de tenir en compte. Ara bé, també hem de dir que nosaltres defugim d'una anàlisi excessivament polaritzat i reduccionista. Nosaltres no considerem que el tractament sigui els que vetllen per la reinserció, que no cal que recordi que és un objectiu que recull la nostra Constitució, i els de vigilància són els que fan el paper merament de vigilància. Són funcions complementàries i necessàries. I alguns estudis que s'han fet recentment, per exemple, sobre l'acceptació del programa d'intercanvi de xeringues, posen de manifest que no hi ha cap col·lectiu que tingui l'exclusiva de la sensibilitat o la del prejudici. Hi ha prejudicis en tots els estaments i hi ha sensibilitats en tots els estaments, i això també és una bona notícia. És important, la vigilància és molt important. Sense vigilància i control no podem fer tractament i per tant hem d'entendre la nostra tasca sempre com a complementària. Parlo ara dels professionals que treballen en els diversos col·lectius. M'ha costat molt veure o pensar quines serien les dificultats que portaria jo aquí. I al final he decidit que portaré una que és la tensió entre no identificar-se massa amb el subjecte, sobreprotegir el subjecte o no alinear-se massa també amb una mirada excessivament estigmatitzadora i punitiva. I per què?
perquè ens costa molt a tots, a vegades, imaginar què és el tancament, la vivència de tancament. El tancament és molt dur, es deixen fora molts vincles i es pateixen situacions molt dures i molt doloroses. I pel professional també és molt difícil ubicar-se en aquest context sense entrar a protegir davant d'una certa hostilitat que pot estar vivint aquesta persona amb la institució. Aquesta és una de les dificultats. L'altra, i ja s'ha parlat abans aquí de col·lisió ètica, és la pròpia confusió que a vegades tenim entre les decisions que s'han de prendre pel que fa a la seva situació penal i el tractament. I això és molt complicat. I aquí entrem en un ball, que abans la Mercè ha fet un petit esment, no? Què fem amb les analítiques? Qui les utilitza? Qui les fa? Per què les fa? Són part del tractament? Són per decidir si surt, si no surt? Com s'utilitzen amb el subjecte? Què li estem demanant? Li estem demanant sinceritat. Llavors aquesta sinceritat, després què farem amb la sinceritat? La sancionarem? Diem, aquesta persona m'ha dit... Això ara, per exemple, no passa tant, però és un exemple que crec que és interessant. Fa 8 anys, 9, sortia per permís, bevia, ens ho deia, que no surti més. Home, aquest ens ho ha dit. Clar, què estem fent amb tot això? Tot això és molt complicat, perquè al final són moltes qüestions que s'han de gestionar perquè hi ha un encàrrec que també els professionals dels centres tenen i és un encàrrec que els hi fa la societat i és la d'anar valorant fins a on aquesta persona comportarà, tot això entre cometes, un cert risc per la societat. Per tant, tampoc no vull frivolitzar, vull posar sobre la taula que això hi és. I ara ja entrem a les dificultats del context. No els descobriré res si dic que estem vivint en una situació de retracció de recursos. I en una situació de retracció de recursos com a tals, el col·lectiu de les persones que estan circulant per l'àmbit de l'execució penal i concretament les persones que tenim als centres penitenciaris, reclusos i recluses, no és un col·lectiu que es consideri prioritari. No ho és per les polítiques socials, no ho és tampoc per la societat. I hi ha dues polèmiques que no podrem entrar, que hauríem de matisar molt, però que ens poden servir d'exemple, com és la del drenar dels presos, no sé si la recordaran, que si drenen o no drenen perquè drenen, que això ja arribava un moment que jo estava esperant el comentari del pa i aigua en qualsevol moment de la discussió, i la de la piscina. Podríem parlar molt del tema de la piscina, però també hem de ser capaços de reinventar coses. Si nosaltres volem realment i ens hi creiem la reinserció, hem de ser capaços de veure com ho fem. Però si només estem prioritzant la mirada més punitiva, serà molt i molt complicat. Per això, vinculat amb les necessitats del context, amb les dificultats del context i amb la sensibilització, jo vull parlar ara de possibilitats. De possibilitats i de desitjos, i del que penso que els professionals de l'acció social i els professionals que treballen en l'àmbit de les drogodependències considerem o hauríem de considerar una societat equitativa. Quan jo dic que la presó obre possibilitats, una qüestió que sembla paradoxal i que és molt dura d'escoltar i que abans també s'ha fet algun tipus de menció al respecte, és que a vegades pel subjecte la presó significa aturar l'espiral on estava ficat, de consum i d'autodestrucció. I això és molt dur el primer moment que un ho escolta, que li diuen és que a mi la presó m'ha salvat la vida, però això s'escolta molt, perquè realment hi ha persones que és un límit que posa un punt i obre la possibilitat d'un moment diferent, d'un moment d'inflexió. Ara bé, davant d'aquesta paradoxa, nosaltres el que hem de fer és intentar promoure l'apertura d'espais de caire terapèutic i de caire educatiu, per tal d'afavorir en la mesura del possible que el subjecte tingui accés a una oferta assistencial normalitzada. Això, que sembla molt normal, és molt revolucionari, perquè malgrat els esforços que s'han fet des de diverses instàncies, això no és així. Si volem treballar la reinserció d'aquestes persones i convertir-la en una fita assolible, nosaltres hem de restablir un cert pacte social. Nosaltres, en el moment que tenim una persona en un centre penitenciari i li oferim un acompanyament, simbòlicament, com a societat també li estem dient una cosa. I li estem dient que nosaltres també som capaços d'acompanyar-lo, d'intentar-lo ajudar. I no entrarem en hipòtesis ambientalistes, però moltes vegades darrere la història d'aquests consumidors hi ha històries molt dures i d'un cert abandó per part de la col·lectivitat que en som tots nosaltres. També hem de parlar amb ells com a ciutadans de drets i deures. S'han de parlar de drets i s'han de parlar de deures i obrir un espai on ell pugui veure's d'una manera diferent. Un espai com el CAS, per exemple, no només ofereix un ventall de serveis necessaris des de la perspectiva sanitària, psicològica i social, sinó que permet establir un vincle professional amb el subjecte i això obre la porta a la seva circulació posterior per altres recursos de la xarxa. I per això és altament interessant i necessari. No explicaré la cartera de serveis del CAS. El CAS pretén ser un CAS
El que passa és que, òbviament, té a la seva carta de serveis una sèrie de programes on nosaltres posem molt èmfasi, com pot ser un programa d'intercanvi de xeringues, el programa d'agents de salut, és veure dintre d'aquell medi que és el que nosaltres podem oferir, però entenc que és un exercici que tots els dispositius d'atenció de dependents fem en el territori en el que estem. Adaptem, molt bé, la nostra realitat. He parlat de somnis. En un moment on tothom repeteix que no tornarem a tenir les prestacions que teníem en el nostre molt fràgil estat del benestar, a la xarxa nosaltres hem de parlar també dels efectes de no atendre determinades realitats i determinades situacions. Hem de ser capaços de mesurar l'impacte de les coses que fem, però hem de ser capaços també d'intentar mesurar o projectar què passa amb allò que no fem, en un mitjà i en un llarg termini, perquè és molt fàcil veure les coses en el curt termini. Fa uns 10 anys dèiem que els centres penitenciaris havien de comptar amb dispositius d'atenció, dèiem, haurien de posar un cas a cada centre. L'experiència d'un cas com el de Brians, que es desenvolupa tant a Brians 1 com a Brians 2, ens legitima humilment per dir que no només es pot donar una millor resposta en un espai com aquest, sinó que l'existència d'un dispositiu especialitzat que treballa en coordinació amb tot el centre i amb totes les instàncies, però no subordinat, constitueix de per ser una acceptació de l'addicció que repercuteix de forma positiva en tota la institució i sobretot en les persones destinatàries del programa. Si em permeten, i aquesta és una reivindicació que entenem que com a xarxa hem de fer nostra des d'espais d'interlocució, d'incidència política, de treball compartit i des de jornades com les d'avui, nosaltres hem de continuar inventant, hem de continuar innovant, però hem d'apropar els nostres serveis allà on calgui. Moltes gràcies.